deixa estar. Vull que t'acostumis a veure passar helicòpters pel carrer, per damunt de casa teva, per damunt del teu cap... Sí, ara l'heliport. Abans l'estació d'autobusos. Que si voreres amples, que si voreres estretes, sempre passa el mateix. Cal planificar-ho, no creus? Sí. Carai, hem batut el rècord. Normal, no hi havia ni lloc pel carrer. Què està passant? Carrers bruts, mal il·luminats, i goita, un munt de locals buits. Com és això? Mira, Clara, això es diu desertització comercial. Ah, doncs sí. Sí, sí. No sé. Heu vist com tenim l'entrada de la comunitat? La tornem a tindre? Plena de tifes. Això ho hem de solucionar. Hòstia, tant que ho hem de solucionar. No sé si em preocupa més l'incivisme de l'amo dels gossos o les cagades del president de la comunitat. Per què ho dius, això? Per què ho dic? Perquè no ho veus quan la tenim, la comunitat. Si fa pena. Si cau a trossos. Fixeu-vos els veïns de més amunt. Quin gots que fan! Andorra la Vella vota l'equip encapçalat per Dolors Carmona i Lídia Samarra. Vota PS Més Independents. Fem creu al comú. Feu!